A mi m'agradaria dir-vos que l'any 2015 per la UGT i crec que per la immensa majoria dels ciutadans d'aquest país és un any per oblidar. Jo crec que ha estat un any que no ha portat res de positiu, més enllà de les estadístiques i dels bons desitjos electorals d'una part de la vida política d'aquest país, però en realitat, si veiem les dades, doncs ens adonem fins a quin punt doncs, l'atur doncs, realment ha tingut una baixada minsa, imperceptible. De fet, si poguéssim fer una analítica de les hores que s'han treballat l'any anterior i el 14 i el 15, doncs veuríem fins a quin punt doncs, pràcticament no s'ha creat ocupació. El que ha passat és que s'ha continuat repartint l'ocupació en contractes de caràcter temporal i sobretot a temps parcial, el qual fa doncs, que estadísticament aparegui que al país hi ha una reducció de l'atur, però en realitat l'únic que s'està fent és repartir doncs, el treball i el salari, que d'una altra banda ha anat baixant també durant l'any 2015. La proposta que fa un any havien fet amb aquest mateix esmorzar, que ha fet un recorregut llarg. Hem estat durant un any passant-la per plens d'ajuntaments, 149 ajuntaments de Catalunya doncs, li han donat suport, les quatre diputacions. Aquests 149 ajuntaments representen 5,4 milions de ciutadans i de ciutadanes, i ara doncs, jo crec que ha arribat l'hora de donar el pas endavant. En aquest sentit, més enllà de quan es constitueixi o no el govern de l'Estat, ens agradaria que aquesta proposta pogués posar-se en marxa de manera immediata, en el moment que es constitueixen les Corts Generals, i que per tant doncs, es pogués aprovar en un temps raonable. I un temps raonable per la via d'urgència doncs, vol dir, si es constitueix govern, doncs, en 3 mesos, i si no es constitueix govern doncs, abans de que es puguin dissoldre les Corts Generals. Aquesta proposta té majoria absoluta al Congrés dels Diputats, si els diputats i les diputades són fidels al mandat i als compromisos que ha adquirit prèviament. El Congrés dels Diputats es constitueix el dia 13 de gener, doncs el primer dia que puguem anirem als grups parlamentaris a demanar-los que, si us plau, presentin una iniciativa legislativa per tal de que els punts de la garantia més 55 anys, aquests que permetran a la gent de més de 55 anys doncs, entrar en un procés de via a la jubilació i que no, ni que no veurà mermada la seva pensió, doncs es pugui aprovar. I jo crec, sincerament, que això es pot aprovar. És més, si no hi ha una reculada i per tant un frau als electors per part d'algun grup parlamentari, s'ha d'aprovar. Les vegades que uns i altres doncs, han intentat introduir aquests elements per tal de no entrar amb la resta de matèria. Nosaltres farem tot el possible perquè més enllà de la qüestió de l'encaix de Catalunya a Espanya, doncs, i quan dic encaix de Catalunya a Espanya vol dir que pot ser no encaix, per entendre's, la paraula es pot entendre de manera ampla, doncs també estiguin presents els elements de política social, que ara sí ningú crec pot qüestionar que podem tenir un Parlament que tingui d'abordar-los amb l'actual marc normatiu, vull dir, a partir de les competències del propi Estatut de Catalunya. Per tant, crec que des d'aquest punt de vista seria bo que això també es pogués estar explícitament present als problemes dels partits polítics.